Avui que recuperem una qüestió que els avançàvem ara tot just fa uns dies. Dimarts de la setmana passada es presentava una nova associació empresarial a la demarcació de Tarragona, Impuls CatSud, Regió del Coneixement. Es tracta d'una entitat independent, sense ànim de lucre, a la qual ja s'han adherit atenció més de 50 empreses i organitzacions. Neix amb vocació de mà estesa cap a les administracions, la Universitat Rovira i Virgili i tots els agents del territori. Avui, per conèixer més a fons aquest organisme que, com dèiem, es presentava dimarts de la setmana passada en públic, ens acompanya el seu president, Miquel Maria Aragonès. Molt bona tarda i gràcies per acceptar la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Hola, molt bona tarda i gràcies per atendre'm i per fer-me aquest forat en aquest programa. Com ha anat aquesta primera setmana des que es van presentar, senyor Aragonès? Quines han estat les preguntes més freqüents que han rebut davant del naixement d'aquest nou organisme? Bueno, realment s'ha creat una expectativa i s'ha creat un interès per aquesta iniciativa que ens ha sorprès força, no? Perquè, com dèieu, doncs, quantitat d'empreses i associacions ja quan vam arrencar formaven part de l'associació, però també darrerament, a mesura que s'ha anat coneixent i que hem estat una mica en els mitjans de comunicació, això ha fet que també moltes altres empreses i entitats doncs, també s'hagin interessat per aquesta iniciativa. No? Creiem que bueno, estem contents del resultat i de la valoració que fins a aquest moment podem fer de com ha evolucionat. Senyor Aragonès, qui hi ha darrere d'Impuls CatSud? Quins són aquests agents mediàtics del sector empresarial, de la innovació, de la sostenibilitat del nostre territori? Bueno, és una associació empresarial. Com dèieu, al principi és independent, sense ànim de lucre. Està oberta a qualsevol empresa, no solament del sector empresarial. També estem oberts a col·laboradors, professionals, autònoms, que també vulguin o es puguin sentir identificats amb aquesta iniciativa i ens puguin donar un cop de mà i ens puguin ajudar. Com a així, darrerament, durant aquesta setmana, doncs vaig tenir una reunió que fins aquest moment encara no formàvem part de l'associació, com és la Cambra de Comerç de Tarragona. L'altre abans d'ahir vaig tenir una reunió amb la seva presidenta i també formalitzaran la seva entrada en l'associació. No cal dir-ho també, la Cambra de Comerç de Reus, la de Valls i associacions empresarials de tot tipus, com és l'Associació Empresarial Química de Tarragona, la Federació d'Empreses d'Hostaleria i Turisme, també tot el conjunt d'empreses del sector tecnològic, del sector TIC, l'Associació d'Empreses de les Terres de l'Ebre i després multitud d'empreses ja que per si soles, com pot ser Transports Plana, Software Castilla, Oliva Automoció, Institut Pere Mata, l'empresa Invall, moltes empreses, per no esgotar ara aquí la llista, que també s'han anat sumant amb aquesta iniciativa. Què els porta, senyora Aragonès, a organitzar-se sota aquest paraigua? Hi ha un detonant que fa que amb el 2022 ja avançat, encarrilant aquest darrer trimestre, decideixin organitzar-se sota aquesta marca? Bueno, jo crec que el que ens mou, el nostre d'allòs, és sobretot els temes que fan més incidència a tot el que es refereix a la regió del coneixement, no? És a dir, a potenciar d'alguna manera doncs, el que és la regió del coneixement. És una iniciativa que hem de treballar conjuntament amb la universitat, en aquest cas i sobretot amb la Universitat Rovira i Virgili i amb la pròpia administració. Vull dir, això és una iniciativa que ja va néixer fa una sèrie d'anys, però que doncs, durant l'època del Covid, pandèmies i demés, havia quedat doncs, un pèl aturat, tot això, i ara hem pensat que és un moment, que és el moment adient. Des de la pròpia Generalitat també hi ha la voluntat política de desenvolupar el que ja en el seu moment es va aprovar a nivell del Parlament de Catalunya, que era el Pacte Nacional per desenvolupar les regions del coneixement, no solament la d'aquí del nostre territori, CatSud, sinó diferents regions de coneixement a tot Catalunya. Això ha de permetre doncs, ser capaços de formar talent, de ser capaços que aquest talent es quedi en el nostre territori, també de rebre bé el talent que ens pugui venir de fora, potenciar la formació,
però també doncs, molts altres aspectes com tot el que fa referència a l'emprenedoria, la internacionalització de les nostres empreses, el desenvolupament sostenible. Hi ha un factor també molt important que és un dels temes també que li estem posant una especial atenció, com és el ser capaços de captar inversions, és a dir, que inversions que facin o que detectin una mica aquest territori com una oportunitat per venir i instal·lar-se aquí, en aquestes terres. No cal dir-ho, doncs, les iniciatives que darrerament hi hem conegut, com la de Cronospan a Tortosa, o la dels grups d'empresarial coreà a Montroig, o ara recentment també una iniciativa del grup Lidl per instal·lar-se a Constantí per desenvolupar la seva àrea logística per tot el sud d'Europa. Però hi ha també altres iniciatives que de moment encara no s'han concretat, però que estan sobre la taula i que arrel també de... Pensem que això són oportunitats que ara tenim, com són els Next Generation, com és el Pacte Nacional per la Reindustrialització de Catalunya. Doncs hi ha iniciatives com és el fet de que s'està avaluant la possibilitat de que a nivell de Catalunya s'instal·li una futura planta per fabricar semiconductors, microchips, seria una inversió molt important. Estem parlant d'inversions del voltant dels 20.000 milions d'euros, que s'està analitzant si Catalunya podria ser un lloc adient, que pensem que sí, i llavors que CatSud, concretament, que on podria haver-hi moltes sinergies per les indústries que ja tenim i per l'activitat que tenim, que pugui ser un lloc on realment se pogués ubicar aquesta inversió. No? Això com un exemple, n'hi hauria molts d'altres. Veig amb aquests exemples que ens han anat posant, senyor Aragonès, que tenen un camp de visió molt ampli. No es tracta únicament de centrar-se en el que és un dels principals motors econòmics del nostre territori, com pot ser el turisme, ara que, per exemple, venim de l'estiu i en un moment en què es tracta al màxim d'allargar també aquesta temporada turística. Pensen en la logística, tenen present també la indústria del futur molt vinculada a la sostenibilitat. Sí, però bueno, el turisme també és un factor molt important en aquest territori i també, a veure, i en aquest sentit, la federació i les agrupacions vinculades al món del turisme també estan dintre de l'associació. I en aquest sentit, projectes com els que li comentava, de ser capaços de desenvolupar talent, formació, això és algo que li interessa a empreses, diríem, tecnològicament punteres que li he comentat, però també li interessa el turisme. Ells també es troben amb molta mancança en persones preparades i formades a tots els nivells per poder cobrir els seus llocs de treball i les necessitats que aquest sector o altres sectors poden requerir. Ara tot just fa un momentet, senyora Aragonès, deia és el moment idoni de tirar endavant una entitat, un ens d'aquestes característiques. Ostres, m'ha generat certs interrogants aquesta afirmació, donat el context actual en què ens trobem. No sé si la tasca serà poc o molt feixuga pel que ens deia. IPC disparat pels núvols, unes taxes d'atur també que ens deixen amb la boca oberta cada cop que s'actualitzen els índexs. Un conflicte enmig d'Europa amb la invasió russa d'Ucraïna que també té les seves repercussions en el nostre territori. Sí, vull dir, hi ha factors que en un moment determinat o potser a priori podrien desactivar, no?, molts emprenedors o moltes empreses a tirar endavant una iniciativa d'aquestes. Però també, a part del que vostè em comenta, hi ha tots uns altres aspectes, com és totes les ajudes que des d'Europa han d'arribar aquí a territori espanyol i també a Catalunya i a CatSud, vinculades als Next Generation. Un pacte que s'ha firmat i que ja no solament és un pacte a nivell de Catalunya, que és el Pacte Nacional per la Indústria, sinó des de tota Europa, que es busca una reindustrialització del territori. Llavors, tot això són aspectes, després no cal dir-ho, les potencialitats, les capacitats que té aquest territori. Han de ser capaços de treballar units, de treballar cohesionats. Totes les ciutats, tot el territori, té aquestes potencialitats i hem de ser capaços de sumar. I el que pretén l'agrupació és destacar, posar en valor aquestes potencialitats, aquestes capacitats que té aquest territori per no desmotivar-nos pels aspectes més crítics o de crisi que ens poden arribar i sí, doncs, intentar doncs, positivar, no?, tot el que és aquests aspectes per tal de fer efectiu les inversions i mirar que aquest territori doncs, hi ha
hi ha europees, perquè d'alguna manera, doncs, tot i que poden tenir aspectes... sí, perdoni, no sé si s'ha... L'hem perdut un momentet, senyor Aragonès. L'hem perdut un momentet, coses de les telecomunicacions.